Correbous. Entrevistarem a 8:45 al Catalunya al dia Girona de Catalunya Informació l'alcalde d'Olot, Josep Maria Corominas. I avui arrenca el recinte de Montjuïc. I avui tindrem una de les imatges del italià Matteo Renzi. Participaran en el viatge inaugural en tren a través d'aquesta gran obra d'enginyeria, la suposat 17 anys de feina i un pressupost. Innovadores com One, Infoenergia o Mobilitat. Au, quins espectacles! Està boníssim! Cuidar l'aigua és cuidar el nostre entorn. Rentar els plats a mà amb l'aixeta oberta. És una despesa per tota la vida que ara pots evitar. Per veure i cuinar, estalvi... Res que ella excusés, doncs, la situació. Tota la raó. La mirada del... La porta la dada que amb més de 340 menors s'anuncia que crearà un camp de refugiats. La fotografia de portada de La Vanguardia és per Ciutadans. Sí. I també un ex... Era, i aquí em deixo, i Mariano Rajoy, el 13 de... M'havia oblidat, no? Se m'havia oblidat. I l'ABC? L'ABC dedicada a la crisi dels ocupes a Gràcia. No em diguis. I aporta dades d'una investigació policial. Diu que una ocupa de Gràcia va ser detinguda, una, va ser detinguda el 2015 en una operació antiterrorista. Accions antisistema i de la gincama, resistència passiva. Típica, consistent a tirar farina i aigua als Mossos d'Esquadra. Un pan de mat i lleguem dalt, no cal dir-ho. Podràs fer pipí a la vida. D'això va la cosa. L'informe ens dona alguns consells. Per exemple? Atenció, preneu nota. Orelles netes i seques després de banyar-se. Banyar-se en aigua neta per evitar infeccions. Entrar a l'aigua a poc a poquet. A l'avió...